190 anys de treball al servei de l'educació ens ha enfortit. Avui som 36 escoles, formades per gairebé 2.000 educadors, 20.000 alumnes i prop de 15.000 famílies que junts i fent xarxa refermem la nostra voluntat al servei de l'educació a Catalunya. Cal fer-ho tot per amor, res per força. Quan tingueu l'ajuda que heu demanat, doneu les gràcies, perquè una persona ben educada és sempre molt atenta i agraïda. Aquella llavor plantada per Joaquima de Vedruna ara fa 190 anys va arrelar a Vic i ha esdevingut un gran arbre que ha estès les seves branques i ha portat els seus fruits arreu. A nosaltres ara el que ens toca és anar-lo regant segons les possibilitats de cadascú, perquè a les seves branques hi puguin trobar caliu ocells de tota mena i que puguin emprendre volada. Això és important. Deixeu-me dir que no patiu per la clau. Els seglars la tenim guardada al millor clauer que existeix, que és aquest. Continuarem fent camí, felicitats i per molts anys. Per tant, us encoratgem des del Departament a continuar a treballar per aquesta societat que ha de ser més justa, més culta i més ben formada. I no deixeu mai aquella il·lusió ni per ensenyar, per aprendre i per ser millors persones.